coneguts de la història pictòrica de Catalunya. Aquí hi ha l'Emili Grau Sala, el Rafael Duran Camps, el Josep Maria Mallol Suazo, el Josep Puig d'Angoles, el Francesc de Torrescassana, l'Eliseu Mayfrem, el Jesús Casaus, aquí tenim el Modest Cuixart, aquí tenim l'Antoni Guiguren, aquest és potser el més jovenet de tots, és basc però ha desenvolupat la seva vida artística a Barcelona, aquí tenim el Jordi Rollán, aquí tenim l'Agustín Río, aquí tenim el Carles Madiroles, i al final el retratista aquest quadre també té molta gràcia perquè està molt ben fet. Aquest és el Francesc Serra. Cuideu l'esgravó, eh? Sí.